Em dic Jordi Paulí, soc professor de saxòfon. Ara us ensenyaré el que hem de fer a l'hora de guardar l'instrument. És molt important que s'assequi bé la saliva, perquè en el metall, en la canya, en el broquet, és important no deixar la saliva perquè si no es deteriora l'instrument. Per tant, el primer que hem de fer quan hem acabat és desmuntar les parts de l'instrument i anar-les netejant. Hi ha una sèrie d'elements d'estris que ens poden ajudar. Per exemple, hi ha uns netejadors pel tudell flexibles que van molt bé per poder netejar per dins el tudell. Aquests elements fan que això quedi ben net. Ja tenim el tudell ben net. El mateix hauríem de fer amb la canya, que n'hi ha. La canya, sobretot, sempre s'ha d'assecar. Assecar bé. Hem d'agafar un drap i assecar-la bé. El mateix podem fer servir aquest mateix estri pel broquet. Ja tenim el broquet net i assecat. I el mateix tenim, aquests elements ens poden ajudar per netejar l'instrument per la part de dins. Això serveix per netejar la saliva que hi ha dins l'instrument. També hi ha uns draps que van amb una corda i una boleta de plom que es pot posar per aquí dins la campana, es gira l'instrument, surt per aquí la boleta de plom i podem estirar amb el drap i queda netejat tota la part del colze. És molt important que presteu atenció a les atencions a l'instrument, si no aquest instrument es pot deteriorar molt abans d'hora. Gràcies per la vostra atenció.